Nosaltres eduquem, formem i conscienciem. Nosaltres presidim. I estem al capdavant d'entitats locals. Nosaltres tenim cura de la salut. I atenem les persones que ho necessiten. Nosaltres dirigim projectes de construcció. Nosaltres fem política. Nosaltres contem l'actualitat. Nosaltres mantenim el nostre poble net i cuidem dels parcs i jardins. Nosaltres comandem equips de treball en grans empreses. I fem créixer l'economia local amb comerços. Nosaltres també som emprendedores. I posem en marxa negocis. Nosaltres practiquem esport. I també aconseguim èxits. Nosaltres som el futur cap a la igualtat. Thank you.